Doncs sí, hola Raquel, bona tarda. Ara mateix, més d'una desena de treballadors professionals sanitaris d'aquest centre d'atenció primària de Panins Montigalà s'ha concentrat davant de les portes del centre, ha aturat la seva activitat per denunciar la setmana passada una agressió física que va tenir lloc a un dels metges del centre. Reclamen, doncs, per exemple, recuperar la figura del guarda de seguretat perquè vigili i controli els ambulatoris, però creuen que aquesta no és l'única solució. Més d'un miler d'estudiants de diferents centres escolars de Badalona s'han aplegat avui aquí a la Rambla, a l'alçada del Dimoni, per celebrar la seva jornada festiva en el marc de les festes de maig. Bon dia, Dimoni! Tot preparat, tot enllestit per aquesta tarda-nit de vigília de Sant Anastasi. Aquí a la platja avui acollirà l'acte principal, l'acte central de festes, el piromusical i la cremada del Dimoni. Avui, per fi, aquesta nit, desapareixerà del litoral, cremarà. Ja sabem com serà el futur pont del petroli. Serà el model circular. I és que en una setmana amb el procés participatiu obert han votat més de 6.000 badalonins. D'aquests, més de 3.500 han escollit aquest model circular, el que representa més d'un 65%. Per tant, doncs, tenim un nou model de pont del petroli que canviarà la fisonomia del litoral badaloní i també de la ciutat. Al principi del ple, el regidor d'Hisenda, Manel Sorribas, ha explicat que no s'han tingut en compte les 4 al·legacions presentades pel grup municipal del Partit Popular en el ple del mes de maig. Tot i així, des del Partit Popular els han contestat que ells no bloquejarien el pressupost i que no votarien ni a favor ni en contra, però que evidentment no es podia bloquejar perquè té en compte les necessitats de tots els veïns i veïnes. S'ha reunit a l'Ajuntament, primer ha signat el llibre d'honor de la ciutat al Saló de Plens, acompanyada de tota la corporació municipal, i en el seu escrit ha destacat primer, ha agraït que Badalona acolli aquesta entrega de premis, s'ha mostrat molt satisfeta. Diuen que són una iniciativa i uns projectes que han d'avançar en la transformació feminista i també que han de defensar els drets humans en la societat, molt important. Ara mateix aquí hi ha un ambient festiu, familiar i sobretot nadalenc a la plaça del president Tarradellas, aquí al Gord, amb aquest espectacle que moltíssima gent no s'ha volgut perdre, aquest concert de la Gisela en el que interpreta cançons Disney. El proper 17 de desembre, el dissabte, serà el torn del Pot Petit, aquest grup d'animació familiar en el que segur que farà ballar i cantar a petits i grans. Això sí, Laia, no aniran sols, vindran amb els tornemis reials, que són aquests ajudants, col·laboradors de ses majestats, en el que em sembla que ja han començat a treballar perquè cap nen de Badalona es quedi sense joguina aquest any. El proper mes de febrer, la Biblioteca Central de Badalona tornarà a obrir les seves portes, tot i que de manera parcial. I és que la sala infantil, de moment, no podrà acollir activitats dirigides als més petits perquè no s'adequa a la normativa de seguretat vigent. La regidora de Cultura, Ana Maria Lara, calcula que podria estar habilitada cap a la primavera. Tot i així, es tracta d'una primera data aproximada perquè, diu, tot dependrà de l'evolució d'aquestes actuacions. Bona tarda, Raquel. La reunió ja ha finalitzat en aquests moments. Ens trobem a l'edifici municipal del Viver, on ha tingut lloc aquesta trobada entre membres d'aquest govern local i també entre representants de l'empresa adjudicatària del servei de neteja, en aquest cas Fomento de Construcciones y Contratas. També l'alcalde ha anunciat que en el proper ple ordinari es portarà una modificació pressupostària per tal d'adquirir més contenidors a la ciutat. Amb tot, l'alcalde ha reiterat que la neteja és un punt cabdal d'aquest nou govern i que, recordem, aquest contracte de neteja ja va caducar, va finalitzar el 2021 i, per tant, es troba prorrogat des d'aleshores. Un festival, Laia, que a més també compta amb activitats addicionals més enllà de la programació musical. I és que, per exemple, hi ha tallers i activitats que combinen música amb altres disciplines artístiques, com per exemple la pedagogia o la màgia. La primera activitat d'aquest caire serà aquest mateix diumenge al pati de la Cultural amb un taller de música per totes les famílies.